El Vinga. Hola, bon dia. Són la gent gran de la nostra societat. Prop de 2 de cada 10 persones. I avui bon dia. És el seu dia. Ells són... Experiència acumulada per oferir. Ens van dir, voleu que vos escriguem els nostres sentiments una altra vegada a les cartes? Voleu que vos donem unes idees de vida perquè simplement sigueu un poc més feliços els joves? I dit i fet, aquestes cartes són missatges que es recolliran en un llibret per repartir a l'abril, el Dia de la Solidaritat Intergeneracional. Llamada de atención pues, para no perder el tiempo en cosas a veces insignificantes. Diuen que és una bona etapa de vida. Si tens salut, sí. Vaig a Pilates, vaig aquí, vaig allà. Però també els preocupen coses com la solitud o acabar en una residència. Per morir, i morir de tristor, això és horrorós. I una altra preocupació, ser el suport econòmic bàsic de les seves famílies. Que a pesar que les nostres pensions són mínimes. Hi ha pensions de 500 i 600 euros mensuals, denuncia la coordinadora balear per la defensa de les pensions públiques. Consideren que la societat s'oblida d'ells i demanen... Bé, respecte, dignitat, empatia i humanitat. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, el 2050 una de cada 3 persones seran més grans de 65 anys.